Una, dos y tres! Els majors no es deixen jugar a nosaltres. Com no ens n'anem a la lluna? La lluna? Com? La lluna és perfecta! Què estàs mesurant? Tot. Tot el que volem fer així. Però què voleu fer? No sé, qui sap, un parc, una piscina, un circuit de bicicleta, un cinema? Una té una ferida molt greu que és precís curar. Doncs la curem. Vols una tireta? Crec que tu transport és superprevisora, que sí? Una tireta no serveix. La seva ferida és massa gran. Ja no vos queda res a destrossar en aquell planeta vostre i ara voleu vindre així a destrossar el meu. Dura anys i anys, no desapareix, és fem. Primer hem de trobar una bandera. Una bandera! I arribareu a un sol que al terra. Escolteu, un sol que al terra. I heu de donar... Quants eren? 8 o 9 passos més? Ara! És la lluna, el meu bressol. És la lluna, lluna que brilla. És la lluna. Jo el que vull és viatjar a llocs nous. Era molt feliç viatjant de planeta en planeta, perquè en cadascun d'ells hi ha alguna cosa que el fa especial. Ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa, ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa.